Cant de llengua, poema inèdit de l'any 2004. Les síl·labes del rostre et dibuixen plena, com la lluna que vam perdre en la nit fosca i amb un grapat de tristesa. Les paraules que t'endrecen el cos tenen un delit d'ocells i paisatges, una llum d'universos i adjectius, la cadència del poble al pit. Llengua que esdevens ombra de l'amor amb què t'anomene, revolucionària veu que m'aprèn el cor, miracle en el silenci, foc endenyat. Hem viscut per rescatar-te sencera i retornar-te el nom de cada cosa. Ara que plouen mentides al corral i la calamarsa ompli l'estiu de joia. Lliure com una mar d'arrels i tempesta, verb del meu món, inescrutable signe de passats i futurs en cercles d'aigua. Et dic el nom, oasi d'escuma, i creixen els enemics entre les dunes. T'aprenc amb un batec divers, recansa dels meus sons i et desaprenen amb estultícia, clepsidra d'un llarg país, arena invisible dels grans deserts, inesborrable flama encara. Ets la memòria intacta dels dies que sembra raons sobre les roselles. Infinitament m'eixamples la vida i la tendresa que empelta els fruits. Et comuniques el vol de la losa i el juny immens que atia el crepuscle. Ets branca bastida de segles, llibre intens de les hores, albereda de mots perennes, viarany d'identitats i espirit col·lectiu, llavi oclusiu d'un pensament insomne, poema que estraleja en el jardí, llampec que escriu el nord de la història. Ara venen mercaders que t'aboleixen i baraten demostratius per doctrines i abisme. Premeditadament t'emmudeixen el gest i prediquen un conflicte que no et pertany. Covardement et fereixen la sintaxi i t'obrin un buit a l'esquelet. Arbitràriament et pouen la sang a pessics i t'anomenen en discursos de salvació. La teua veritat no la compren els pactes ni els adverbis absurds del desconcert. Pervius en la remor de les oliveres i en les muntanyes planetes del vent. Llengua que acompanyes la vida com un cànter d'alegria, allau de peixos i bosc infinit de l'ànima, íntima oració de la terra. Vindran botxins per retallar-te, per esquinçar el cos que et delata, i seran titelles d'una blanca solitud. Aquest és el cant, i amaniran cresols per enfosquir el reflex de les boques.